Pues la gent tenia ganes altra volta de que tingueren les portes obertes. El primer dia va ser un poquet molt dur perquè el centre comercial estava completament buit. Van ser la primera botiga que vam obert i pensaven que això se mos venia a terra, però no. Després la gent a poc ja s'entera que estem oberts i molt bé. Estem molt contents dels nostres clients, gràcies a Déu. En el que és tema personal nostre, anem tots en mascarilla. Després també portem alguna altra protecció damunt, que és el tema de màscara facial. L'únic que estos dies en tanta calor és que se t'empanya tot. Mampares, també de seguretat, per el mostrador, pels clients, intentem mantenir en el pis de que esperen el seu turno, les distàncies de seguretat i tot. Això és referent dins de la botiga entre nosaltres i un poc el client. I a l'entrar sí que tenim el gel, tenim guants pels clients perquè es laven les mans. Intentem que passem de setge en setge, de que no n'hi hagi moltíssima gent i que no toquen el producte, si el toquen el mínim possible. És segur. Tots els comerços estan adaptant totes les mesures de seguretat perquè al final és bé per nosaltres i pel client. Cierto que al primero hubo más boom, yo creo que por el tema de haber pasado a la fase, pero se sigue manteniendo, la verdad, que sí que hay una buena recepción por parte de la gente. Pues sobre todo distancias de seguridad a la hora de estar en una recepción de venta de una gafa, a la hora de graduar, tenemos máscara, gafas, guantes, mascarillas y pantallas protectoras, guantes a la hora de trabajar, mascarillas sobre todo, limpieza de todo lo que utilizan, tanto de mobiliario como de gafas, con lejía y agua, lejía rebajada, alcohol y desinfectante gel. Cada vez que entra la gente se tiene que limpiar y al salir igual. Cuando entra una persona, lo primero que decimos es que se tiene que limpiar con el gel hidroalcohólico y que puede probarse cualquier gafa. Lo único que no debe de dejarla en el mismo sitio donde la ha encontrado como hacía antes previamente, sino la tiene que dejar en unas bandejitas para nosotros limpiarlas posteriormente y luego limpiar la bandeja.